el Saló de Degans de l'Il·lustre Col·legi d'Advocats de Barcelona va acollir un debat amb representants de diferents partits polítics que opten a l'alcaldia de Barcelona als comicis del proper 24 de maig. L'acte va ser organitzat per la Comissió de la Protecció dels Drets dels Animals, la qual celebra els 12 anys de la seva creació. El debat va ser presentat per la magistrada Carmen Valenzuela, diputada de la Junta de Govern del Col·legi d'Advocats de Barcelona i responsable de la CPDA, i moderat per la reconeguda advocada Magda Oranich, presidenta de la CPDA. La representant de la CUP, Eulàlia Reguant, va apuntar que cal concebre les ciutats com a ecosistemes urbanitzats, va defensar una gestió pública i transparent del CAT i un procés gradual pel tancament del Zoo de Barcelona. El tancament tal com es concep ara mateix al Zoo de Barcelona, amb una sèrie de mesures paulatines, però que entenem que la concepció actual del zoo no és la que respon al que hauria de respondre un espai com aquest en una ciutat com Barcelona. El trasllat del centre d'acollida d'animals de companyia, però a més també defensant la seva gestió municipal transparent i pública. Janet Sanz, representant de Barcelona en Comú, va destacar que Barcelona és una ciutat capdavantera en les polítiques de defensa dels drets animals, que cal continuar en aquesta direcció i que les qüestions relatives al zoo són les que cal treballar més. Per Sanz, cal que a Barcelona tot ésser viu pugui tenir els seus drets garantits. Seguir aprofundint en el compliment de l'ordenança de tinença i de protecció dels animals, però creiem que queden aspectes que encara es podrien incorporar i abordar. Prioritzar, no?, front plans estratègics que volen augmentar les instal·lacions, prioritzar la qualitat dels animals que avui estan en el marc d'aquest zoològic o fins i tot potenciar el que és la recerca, el projecte educatiu que ha d'anar lligat a aquesta proposta. Per altra banda, segons Òscar Ramírez, representant del PP, cal reforçar la labor educativa del Zoo de Barcelona i millorar-ne les seves instal·lacions per tal de garantir el benestar dels animals. Enfortint el que seria la funció i les diferents funcions que té la Fundació del Zoo Barcelona, que reforci d'alguna manera tota la vessant educativa, investigadora i de conservació de les espècies i amb unes instal·lacions que siguin modernes i adients en quant al manteniment i la conservació que s'exigeixen per part dels diferents organismes. Han posat en marxa ja un equipament que és molt necessari des de fa molts anys que es ve reclamant, que és el Centre d'Acollida d'Animals de Companyia. Per Jordi Corones, representant d'Esquerra, caldria dotar de més professional l'Oficina de Protecció dels Drets Animals de l'Ajuntament, reconvertir el zoo en una altra activitat i potenciar les adopcions del CAT. El gran problema que tenim és el del zoo. Jo crec que si realment com a ciutat som capaços de reconvertir el zoo en una altra cosa, diferent de la que tenim ara, paulatinament anar desapareixent les espècies que són exògenes, que són de fora del país, per introduir-ne només les que són d'aquí i treballar també en àmbits de noves tecnologies. Com a punt destacat, David Escudé, representant del PSC, va plantejar la possibilitat de prohibir la venda d'animals de companyia a la ciutat i va apuntar altres aspectes similars a la resta de representants. Jo deixo aquí ara i després ja comentarem una de les propostes que nosaltres voldríem fer, com és, i ho deixarem aquí, la prohibició de la venda d'animals de companyia a les botigues. Jordi Martí, en representació de CiU, va anunciar dues primícies. L'acord per la construcció de les noves instal·lacions del CAT al terme municipal de Montcada i Reixac i l'entrada en funcionament en dos punts de la ciutat de dispensadors de pinso esterilitzador per a desenvolupar un programa de control ètic de la població de coloms, cosa que suposa un canvi de paradigma molt positiu respecte als coloms, ja que fins ara es portaven a terme regularment matances utilitzant gas CO2. Construir el nou centre d'acollida d'animals de companyia a uns terrenys que són propietat municipal de l'Ajuntament de Barcelona, però en el que seria el municipi de Montcada i Reixac, nous espais de lleure per a animals de companyia. L'esforç que s'ha fet aquest mandat amb unes inversions milionàries per tal de millorar no solament l'espai físic, sinó també les condicions de vida i el benestar dels animals que hi estan, doncs ha estat una feina molt important i ja dic, una aposta de recursos públics municipals importantíssima, a part de renunciar a altres aspectes del zoològic. Canviarem de paradigma i utilitzarem un sistema de control ètic de coloms, deixant de banda els sistemes, diguem-ne, cruents que s'han fet servir els últims 30 o 40 anys.
Finalment, Pau Guix, en representació de Ciutadans, va proposar traslladar el zoo fora de la ciutat per tal d'obrir el parc de la Ciutadella als barris i abandonar aquest model de zoo vuitcentista. Va mostrar-se d'acord amb el canvi de paradigma respecte als coloms anunciat per Martí i va destacar la necessitat de cercar una solució ètica al problema dels senglars de la Serra de Collserola. El zoològic nosaltres no el volem a Barcelona ciutat, el volem traslladar a l'àrea metropolitana o a la regió metropolitana, on els animals puguin viure en semillibertat. Nosaltres volem sistemes no cruents per al control de plagues, de coloms i de porcs senglars. L'acte va comptar amb l'assistència d'una cinquantena de persones a les que es va donar l'oportunitat de poder fer arribar les seves opinions i preguntes als i les representants. Les principals inquietuds van fer referència al futur que es preveu per als cavalls de la Guàrdia Urbana, als cavalls de carros per passeig a la Rambla, a la utilització de gossos per part dels agents de la seguretat de transport públic i a la possibilitat que els gossos puguin accedir també a la flota d'autobusos de TMB. Per cloure l'acte, Magda Oranich va celebrar la nova actitud que moltes formacions polítiques han adoptat mostrant preocupació vers el respecte pels animals i va destacar el referent que la ciutat de Barcelona és en matèria de respecte cap als animals. Trobo a faltar doncs, a vegades una mica més d'explicacions de futurs projectes, perquè sí, es parla molt que hi haurà un nou CAC, però cal pensar que hi ha animals, com ja s'ha comentat abans, que porten 5-6 anys tancats en gàbies, i també m'ha dit a mi bueno, un projecte sobre aquest tipus d'animals que porten tant temps, quina solució, i bueno, aviam si se'ls pot trobar una sortida. Es la primera vez que yo he sentido que se habla de los jabalíes en un sentido proteccionista. Esto me ha llegado mucho. És molt necessari, o sigui, és un èxit que hi hagi espais on realment es pugui debatre sobre els animals, sobre els seus drets. Per tant, celebro que s'hagi celebrat un acte com aquest. Ara bé, crec que totes les propostes i totes les intervencions han anat molt en la línia típica de veure els animals com una cosa que formen part de nosaltres, però des de la superioritat potser de l'ésser humà o en el sentit de que ells ens pertanyen, o nosaltres podem modelar la seva manera de viure, no? Amb tot de normatives que es van aprovant i de més, i he trobat molt a faltar doncs, tot el que ha sigut un diàleg molt més antiespecista i realment veure l'animal com el que realment és, que és un ésser que viu amb nosaltres i que hem de conviure amb ell i no imposar la nostra manera de concebre aquesta convivència, sinó respectar-los en llibertat.